Un any més, Sant Hilari Sacalm organitza el Campus de Nadal, una activitat destinada als més petits de la casa. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. El pavelló esportiu de Sant Hilari Sacalm acull aquests dies una de les activitats més esperades pels infants del municipi, el Campus de Nadal, un campus d'esport i de lleure basat en esports, jocs, tallers, activitats aquàtiques i molt més, on l'objectiu és passar-ho bé durant les vacances de Nadal. El principal objectiu és que els nens s'ho passin bé aquests dies de Nadal, que caguin el tió també perquè la setmana passada el vam cagar, i provar les diferents disciplines esportives que ofereix el poble. Fins ara hem tingut unes 20 persones i comencem amb la rebuda, després fem uns jocs cooperatius o més esportius. En aquest cas, aquesta setmana, com hi ha el PIN, doncs fem mitja hora o hora al PIN i després acabem a la piscina. Ara queda la setmana de Reis, com que ja no hi ha el PIN, doncs farem altres activitats com altres disciplines esportives, com pot ser pàdel, ja que tenim les instal·lacions, piscines, jocs aquàtics, futbol, béisbol, bàdminton, ping-pong també tenim. I amb els més petits també fem tallers de manualitats i així. Saltar, jugar, córrer, banyar-se a la piscina o visitar el parc infantil de Nadal són algunes de les coses que poden trobar els nens i nenes al Campus de Nadal, unes activitats que ajuden a fer més divertits els dies de vacances. M'he apuntat aquí perquè hi havia el pini i també, hi havia el pini i m'he volgut ficar-hi i volia saltar i fer jocs. I el que més m'agrada és el maquillatge que m'ha regalat el tio. M'he apuntat perquè no sabia què fer per Nadal, perquè els meus pares treballen i m'han apuntat perquè em distregui. I m'agrada perquè aquesta setmana hi ha el PIN i no sé, perquè és guai el campus. Enguany, com a novetat, les inscripcions s'han realitzat per setmanes. L'horari en què està obert és de 9 del matí a 1 del migdia. Les activitats es duen a terme a la piscina coberta, als pavellons i a la zona esportiva. Els nens i nenes de P3 i de P4 fan el petit campus, amb activitats adequades a la seva edat, mentre que els nens i nenes de P5 fins a 6è de primària fan el campus infantil també amb activitats adequades a les seves edats. El campus de Nadal romandrà obert fins al 30 de desembre i del 2 al 5 de gener. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.